Aquesta és la nova llar residència de la Fundació Privada Vallès Oriental. El 50enari 2, situat al carrer Sant Antoni de Granollers, ha obert les seves portes per tal que les famílies puguin conèixer de primera mà el projecte. Pues avui li hem presentat a les famílies de la Fundació a la llar 50enari 2, perquè volem que vegin el projecte ja una vegada finalitzada, perquè es puguin veure i fer una idea de com serà l'edifici, del servei que podem donar, perquè vagin com integrant, no?, aquesta idea de que els seus fills puguin tenir una vida independent. I li hem ensenyat les instal·lacions, no?, les dues plantes. L'edifici està dividit en dues unitats de convivència, una de 10 persones i una altra de 12. En total es donarà servei a 22 usuaris, que comptaran amb un ampli equip de professionals al seu voltant, on s'inclouen psicòlegs, treballadors socials o professionals d'atenció directa, entre d'altres. La visita ha servit per conèixer també els serveis i com funcionarà aquesta llar. Li hem explicat, no?, el tema dels menjadors, no?, el tema on estaran ubicats el despatx de professionals, el tema de que hi ha dues habitacions individuals a la planta de baixa i quatre a la planta de dalt, com es coordinarà el servei de cuina i la sala polivalent i la bugaderia que hi ha compartida amb l'altre edifici 50enari, i també els hem explicat, no?, pues, quins serveis, no?, o sigui, quins recursos tindrà, no?, pues. Una vintena de famílies, a banda de professionals de la Fundació, han visitat les noves instal·lacions, i és que l'edifici ha generat molta expectativa. L'objectiu de la Fundació és obrir 12 places durant el primer semestre d'enguany i acabar el 2018 en ple funcionament, amb les 22 places plenes.